Estem al Viver Municipal, és un espai a les afores de la ciutat que utilitzem des de fa molts anys, en concret les contractes de manteniment de parcs i jardins, l'utilitzen com la base d'operacions, on deixen la seva maquinària, els seus vehicles i sobretot el que creem és així tota una sèrie de plantes que després utilitzem en els projectes de reforestació o de renaturalització que estem fent a tota la ciutat. En aquest espai, principalment, el que fem és criar unes plantes, normalment aquí teniu una bona representació, que seran utilitzades en els projectes de renaturalització i que tenen unes característiques determinades. Aquesta planta podem assegurar que és planta certificada. Això significa que n'hi ha un organisme que s'encarrega de dir que aquests plantonets han sigut obtesos d'arbres originalis que són de la zona, que són autòctons, que tenen unes característiques determinades com, per exemple, són resistents a certes plagues o resistents a la sequera, a tots els efectes del canvi climàtic. En aquesta zona on estem, particularment, estem criant arbre i planta de ribera. Això significa que són plantes que estan adaptades a viure a la vora dels rius, a la vora de les séquies i dels barranquets. Com sabeu, ara estem treballant molt en aquests àmbits perquè hi ha tot un procés de renaturalització, de llevar les canyes, que són la planta exòtica invasora, i així podeu veure una bona representació de salses, de fleixos, de xops, de tamarits, que són plantes adaptades a viure en l'aigua. Aquí el que fem són diversos experiments, agarrem llavors o plantetes del medi natural, les reproduïm així i després les utilitzarem en el barranc o en les séquies de la marjal. Al Viver Municipal, a banda de fer tots els plantons que s'utilitzen al medi natural, també tenim espais reservats per a totes aquestes plantes que s'utilitzen i que són més temporals, que s'utilitzen als parcs, als jardins o als maceteros de la ciutat, com és la zona concreta que esteu veient així darrere, on hi ha tot un sistema de reg per goteig i de cuidado d'aquestes plantetes que en un futur aniran a decorar, a ornamentar totes les zones, els jardins de la ciutat.